programa en parlem de sexualitat. Sense pèls. A la llengua. Guarres! Bonjour, hem tornat després d'un capítol que va suposar un desastre a nivell de producció i de tots, en tots els àmbits una mica De todo, Tots els aspectes. vam punxar, però no us penseu que no en som conscients i no ens arrepentim perquè podeu valorar els punts alts. Exacto. Ha d'haver-hi punts Tiene que baixos. haber un poquito de todo. En la ¿De escala de grises, como más grande sea, más grande es el orgasmo. Això els dic als meus alumnes sempre, si no fas errors, no aprens. Sense un blanc no valoraràs un negre. En tots els sentits. Bé. Ahir pel matí, escolteu-me bé, ahir pel matí vaig anar al meu jardinet a donar de menjar al meu gat cat noir i darrere de la iuca vaig veure dos nois, dos homes, mantenint relacions sexuals. I la iuca és gran, la meva iuca, però és un arbre molt estret. Si sabeu com és una iuca, ho sabreu. I clar, em vaig quedar de pedra, els hi vaig donar un cacaolat i els hi vaig fer una miqueta de teràpia. Jo no estic licenciada, però quan veig coses que Som sincerament, expertes, al final. quan a mi una cosa em sobta, doncs jo ofereixo el meu punt de vista i això vaig fer i els hi vaig dir, a veure, nois, us sembla normal? No podeu esperar a arribar a casa? Us coneixeu? I m'han dit, no es coneixien de res. No es coneixien de res. I clar, jo com a persona que porto casada amb un gran père des dels 25 anys, em vaig quedar de pedra i doncs per això avui parlaré... Bueno, calla, que també em van dir que es van conèixer per l'aplicació de la màscara. La màscara... Es la que me equivoqué. Es la sí. que me equivoqué, que lo conté yo el otro día, la del ring. Aquesta. A veure, Luz, sisplau, que està provocant terratrèmols, Sí, vigilem amb les manetes, que a casa es pensaran I. que... Ui. Bueno, doncs això, que els hi vaig dir que això no podia ser i vaig arribar a la conclusió de que parlarem avui de sexe, amb amor o amb pressa. Doncs ja som aquí en el consultori, com cada setmana. A la que un home es pilla, surt corrents. Em fa por no poder tenir nòvio. Eso es una pregunta por si no ha quedado claro. Bé, Digo que hemos era més entrado muy aviat una directo. afirmació, Bueno, però... sí, pero entendedme que hemos entrado muy directo hoy. Sí, clar, òbviament. És que aquí anem per feina. Sí. Sabeu? Bueno, a la noia aquesta li fa por no poder tenir parella perquè té por del compromís. Veritat? Bueno, eso parece. A ver, yo qué te tengo que decir en esta situación. Mira, yo sinceramente, yo probé el tema del amor. Estuve con una persona, con el alcalde de Guadalajara, era mi marido. No tuvimos hijos, pero era mi marido. ¿Qué pasó? Cuando yo tenía unos 50 años, una cosa así, me enteré de que me puso los cuernos, no con una, no con dos, con 2.800. Qu'est-ce qu'il passe? No sé què li està passant. Noia. No la Luz. Ha perdut el compte. Hi ha hagut què li està passant, Luz? Luz! La Luz s'està posant a plorar. Com podeu veure, estem una miqueta inestables a la tarda d'avui. Ce n'est pas possible! Força! Luz! Es que la menopausia me está entrando por todos los És lados. que la pobra gent no sap si riure, No sé si ja ni plorar, què si estoy pixar-se i no sap què fer. Jo pensava que La que se mea eres tú, a mí no me vaciles. Que lo pudimos ver el otro día, que aún queda la mancha ahí, estaba amarilla, el rincón ese. La cadira no s'ha Això és netejat, Yo no sé. Jo no la Perdón. penso netejar. Es que me ha dado un ataque. És Lo verídic, siento. però... Dios mío. Però... Jo pensava que tenia més superat lo del seu exmarit. No, si lo tengo superado. Es que lo he escuchado y de repente me he imaginado como compartir, ¿sabe? Con 2.877 prostitutas. Hágase Eso la es un cifra. número muy alto. No os lo podéis imaginar. La cantidad de días que se pasaba en el puto prostíbulo Jo mi puc colega. imaginar, Jo m'imagino bastant bé, de fet. Gràcies per dir el meu nom.
No estava dient el teu nom, carinyo. És que la pobra es pensa... És normal, de vegades tenim Que t'he confusió. enxampat, li he fet un joc de paraules perquè la meva ment va a la velocitat de la llum. Bueno, la cosa es esa, ¿no? Mira, de hecho, ya que estoy, explico cómo vine a Barcelona. Justo estaba ahí yo cuando me enteré de los cuernos, fui al prostíbulo porque quería ver quién era mi competencia, ¿sabes? ¿Qué motivo le estaba dando yo para tener que hacer eso? Porque yo aquí tengo de todo lo que tengo para ofrecer. Entonces me puse a hablar con una prostituta, nos hicimos hacer un cigarrillo y me dijo, oye, de verdad que yo siento que debería haber más mujeres como tú en la industria porque yo me sentiría más cómoda. Y dije, pues así es. Pues así es. Y con el anuncio que dije que vi de Cataluña es el nuevo África, pues me vine para aquí. Porque a mí me gustan mucho los negros, ya lo he dicho muchas veces. Entonces, la bombonera cayó. No sé si estoy respondiendo a la pregunta, estoy muy dispersa, me tenéis que perdonar. La pregunta? La pregunta és... Jo que sí, aquí hi ha un problema de plantejament, no? A veure, Jo te demanaria que analitzis el que et vol que analitzis i no la manera en què està formulada la pregunta. Estaria bastant bé. és que no puc Què ha dit? evitar que surti la meva vena educadora, però És que no sé què m'ha dit la Luz. Què has dit? Estem tenint bromes internes que jo no sé. Je n'y sais pas. és que són internes internes de la luz. Molt internes. En fi, Són digues, molt noia, internes. digues-lo, Consol. A veure, I tu per què mires tota l'estona l'ordinador? és que estic mirant la pregunta. És que està tota l'estona mirant l'ordinador, la Consol. Sí, ja m'ho van dir per les xarxes. Ja li hem però- dit a les xarxes que... A veure, noia, que et fa por el compromís. No, No tinguis jo- por de ser estimada. I perdoneu perquè estic fent cops a la taula. No, d'acord, l'amor, t'has de permetre estimar, d'acord? No tinguis por, tu mereixes. Sisplau, si ets una persona que està escoltant aquest podcast, et mereixes ser estimada. Més que res, perquè tens la mentalitat correcta. Si estàs Exacte. aquí veient això, tu tens la mentalitat correcta. Exacte. D'acord? Alguien te va a querer. Si estiguessis Nosotras mirant... almenys. Nosaltres t'estimem. Si estiguessis mirant el podcast del Jordi Wild, Pues entonces ya no eres tan amiga nuestra. Potser... Però mira, jo et diria, noia, has de tenir clar el que vols. Clarament, vigilem amb la taula. és que m'emociono. Noia, mira, tu el que et passa és que no saps què vols, perquè tens por de no tenir nòvio, però a la vegada, quan un home s'enamora de tu, el rebutges. Per tant, aquí hi ha una contradicció que vol dir que no et coneixes a tu mateixa, i això és normal. Això m'ho trobo cada dia a l'institut i m'ho trobo cada dia a casa i al carrer i a tot arreu, perquè al final no sabem qui som. Sí, també m'agrada dir una cosa, arrel del que estàs dient, també el que tu sents també és vàlid. És a dir, jo t'he dit que jo espero que aquesta sensació que tu tens no sigui perquè tens por a l'amor i el teu subconscient no creu que siguis vàlida. Però si tu realment no et ve de gust estar en una relació i pues, ets una persona molt atractiva com la que està parlant ara mateix i tens molts homes al darrere i tu realment no vols estar en una relació perquè estàs en un moment de la teva vida que no et ve de gust, no et surt de la petxina, doncs noia, tens tot el dret de sortir corrents. O no? Totes hem tingut èpoques d'aquesta mena. Totes. Doncs sí, se següent n'escapa. pregunta. Següent pregunta. La meva nòvia, la meva xicota, suposo que vol dir, m'ha dit d'obrir la relació, però no sé si podria sostenir-ho. Crec que és una manera bonica de dir-me que es vol follar a la seva amiga. També una altra cosa que... les locomotores... Passatgers del tren. A veure, és que clar, la pregunta no pregunta és bastant potent. És És potent, potente. és potent. És bastant potent. És una altra d'aquestes coses que també ens han passat a totes. A mi personalment no, A mi em ve el rampar i em diu que vol obrir la relació. No sóc una persona violenta, però li obriria el cap. Pues no sé, yo creo que lo matas directo a ese hombre. Si le pega un empujón y se cae al suelo, ya lo tienes muerto. Bueno, millor aquesta Yo més solo sensible. digo verdades. Vale, molt bé. No sé què està passant. Aquesta senyora avui no està bé. Ha vingut una miqueta que no li ha sentat bé el trajecte. Qui t'ha portat? Yo me he portado.
Jo crec, No teniu xafer? jo crec que s'ha pres un colacau especial. Fem que la cau Pues del igual cel. puede ser. Sí. Mare de Déu. Doncs, bueno, això, què opineu sobre això? Jo crec que, a veure, si tu tens la sensació de que la teva parella, la teva xicota, com ha dit la Consol, realment t'està fent una miqueta el que ve ser la 13-14, doncs jo sempre soc partidària de seguir l'instint de cadascú. Però també et dic, no ens precipitem. Yo creo que la solución... Bueno, perdón, no te quería cortar. No, és important seguir l'instint, però també indagar sobre aquesta situació i no precipitar-se. No, clar, sempre s'ha de fer una anàlisi profund, però pel que diu em sembla que ja l'ha fet, perquè diu que ell pensa que és una manera bonica de dir que es vol follar la seva amiga. Bueno, ¿no t'agrada l'amiga? Yo sinceramente lo que pienso, Bonica, es que lo que tendría que hacer es ir directa. És un noi, em sembla, ¿Y tú cómo lo O sabes? pot ser una noia, clar. Claro que no lo No sé, sabes. és un misteri. Pues lo voy a hablar de ella porque aquí somos todas mujeres y preferimos mujeres. Doncs sí. Lo que te digo es que te podría avanzar un poco a la situación, decirle que sí y follarte tú a la amiga si sabe que no se la folla. O podrien fer un sexe a les 3? Eso también es una opción. Los Home, tríos jo és el que están muy he de dit. moda. Yo Jo he hecho ho he mucho. plantejat, ho he deixat caure. Pues no te... La qüestió al final, noia, és que has d'analitzar la situació, veure com te sents, i parlar amb aquesta altra persona i al final ser assertiva sobre el que tu vols o el que tu no vols o quants dits t'agrada que et fiquin en el penis. I també et dic una cosa, si la teva por és que no... O sigui, què ha dit? Que poses dits en penis? Ai, Déu meu, Consol, quines pràctiques que fas. Cosas raras, por Dios. Mare de Déu. El que anava a dir és que si tu realment... És que ara no puc parar de pensar en com... I deixa de mirar l'ordinador! Està que- obsessionada! és I que- tens alguna pestanya oberta que no m'agrada. Confessaré. Amb això t'ho diré tot. M'estan enviant vídeos de gatets fent coses estranyes i me fa gràcia. También eres zoofílica, aparte de pedófila, mujer. Com? No. Jo els animals els respecto, eh? Molt bé. Si tu, persona, creus que no pots sostenir una situació, fins que no la visquis, no ho sabràs. Amb la por no vas enlloc. És veritat, c'est la veritat. Si tu no ho vius, com sabràs si ho pots sostenir o no? És veritat, potser et fots l'hòstia de la teva vida, potser te la fots, però per això tenim una sanitat pública, i si realment estàs malament, vine aquí, nosaltres t'espavilem. Veritat? Pues sí. S'ha acabat. Aquí portem la defensa i t'espaviles en un moment. Exactamente. Següent pregunta. Exacto. Venga, que ¿qué O vamos- diu? anaves a dir alguna cosa, Luz? Nada, no iba a leer la siguiente pregunta. Poneme Doncs vinga, les què? Pues bueno, a ver si voy practicando el catalán. Tinc 25 anys i encara som verge. Bé. Verge. Verge, molt bé. No m'agrada el sexe casual, però tampoc trobo a ningú i estic farta del ja arribarà. Pues ho has fet molt bé. Muchísimas gracias, estamos practicando. T'he de donar No pensé que eso viene de l'enhorabona. improvisar. Sí. Si veig alguna persona posant algun comentari negatiu, tindrem un problema. On heu de posar comentaris negatius és als perfils de les persones que venen d'Erasmus, a tots els expats que parlen en anglès. Exacto. Si estàs Les en un cafeteries. país... No, és que escolta'm una cosa, jo soc francesa de Montpellier, igual que tu que tampoc ets aquí, i hem vingut, hem après la... Bueno, tu encara no l'has après del tot. L'està aprenent. Jo li faig classes particulars cada setmana. Exacte. I mireu el resultat. Ella està aprenent. Jo vaig aprendre, em va ensenyar el Ramper a Andorra, que es diu Pere, d'aquí ve, Pere, Per. I res, i heu d'aprendre la llengua així, que sisplau no sigueu cabrons amb els comentaris que us veig. I ara anem a respondre la pregunta. La pregunta en qüestió és normal al final quan tu tens molt sexe casual, com he fet jo en alguna època. Perdó? Pero no, creo que no ha entendido la pregunta. Estamos hablando de una persona que es virgen a los 25 años. És que el que no pot ser és que tinguem els ulls enganxats a la pantalla i no sapiguem de quina pregunta estem parlant. És que ja arriba un punt que se'ns caurà la cara de vergonya. És que no pot ser. Mare de Déu.
rebobinem una miqueta. A veure, Estem a la pregunta de que té 25 anys i és verge. perdoneu, és que estic acostumat als llibres de text que numeren les preguntes, posen 1, 2, 3, o A, B, C, D, F, i acaben fent l'abecedari. Aquí tenim uns guionets que, Ara la sincerament... culpa és de la persona que ha fet l'escaleta. Veja- D'acord. Continua. No puc continuar perquè pensava que era una altra qüestió, així que... Podeu... Procesar la informació. Vamos a centrarnos que estamos muy dispersas. Pasamos de preguntas. No, escolta, Va. tens 25 anys... tens 25 anys i ets verge. No et preocupis. Sincerament, clar, no puc dir tot arriba, perquè ha dit que no li agrada el que tot arriba, merda. Por eso te digo, pasamos de preguntas. Pues No, passa- es broma, es broma. No, aleshores, si ens fa una pregunta difícil, la responem. Va. Jo a aquesta noia li diria... al final, avui en dia, les edats estan canviant molt. Abans, potser, la primera vegada era als 10 anys, i ara ja no. Sí. Oh! De què rieu? Home, no sé de qui era la primera vegada. Home, als 10 quan vaig anys. créixer això era així, Bueno, jo és veritat que la vaig La perdre pregunta als es... 14. He visto que me ha salido el catalán. Què has dit? Acabo de dir, como he dicho, Que està parlant català? he Ai, hablado mare. catalán de manera natural. Que farem una festa? Perquè ho veieu, a casa, si incorporeu la llengua catalana, al final s'acaba enganxant. Així és com ha de ser. La persona Bé, el que és, deia, les edats cada vegada se'n van cap més enrere. Ara una dona té fills, el primer fill el té amb 50 anys, com a molt, com a mínim. Això és veritat. Per tant, l'edat de començar a fer sexe també s'ha endarrerit. I aquesta noia no s'hauria de preocupar. Com més et preocupis, menys sexe faràs. Bueno, sí, és veritat. Però jo, per Jo sé perquè exemple... ara mateix em preocupa molt i bé, tenim un O problema. sea, yo creo Però que... jo a la vegada no m'estic preocupant, perdona-me, Luz, és molt ràpid, no m'estic preocupant i tampoc estic tenint sexe. Perquè estàs en una circumstància molt específica. Ja, bueno, però l'altre dia ens vam follar, l'home que va venir aquí a l'estudi i no em vaig córrer. I Pero encara eso es estic porque no te afectada. gustaba. Porque... Per això ja entrarem en una altra dimensió. La qüestió que aquesta noia és igual si es corre, què li passa. La qüestió és que obtingui un penis, una vagina, un genital qualsevol i pugui interactuar-hi. És que potser la persona aquesta és com jo. Jo sense una connexió és el que m'estic adonant. No puc arribar-hi. Pero entonces... I potser, home, és complicat trobar una Te connexió. tengo que preguntar una cosita. ¿Cómo encuentras tú esta conexión sin haber follado antes? Porque yo digo, o sea, esto de conocer a alguien, así y hablar y quedar mucho, y luego follar no lo entiendo, porque ¿y si de repente me enamoro y la persona no me gusta cómo folla? Entonces, ¿qué hago? Tengo problemas muy gordos. Entonces, amores, ábrete de piernas. Al final tampoc tot és el sexe. Bueno, és que clar, no sé si en aquest podcast puc dir això, però és el que penso, no tot és el sexe. Però Si ella lo dice, será no, verdad. però és veritat, que me depèn de... tengo. Què passa, Luz? Què passa? Què li passa? Nada, que tengo peos, tira. Sisplau. Estiro! Ai, Déu meu, com comença Aquest això? estudi, vull dir, Això és semblarà una professional, sauna. és gran, però A veure, no, ara en sèrio, hem de ser dones elegants, d'acord? Aquí hem de ser com gats negres, d'acord? Al final Aquesta no sembla un respecto- gat, sembla un puto llabrador. Bueno, millor no dir paraulotes. Perdona. Bueno, vamos a pasar a la siguiente sección. Sí. ¿ya? No, coño, falta una altra pregunta. Pues la pregunta me la pongo por el He puto culo. tingut molt A veure, sexe... Luz, nosaltres aquí respectem els oients, els hem d'ajudar. Pero que Al final estem aquí algo per de ells. agradecer que me la pongan en el culo, que yo sé que la persona querría estar en mi culo. ¿o Ah, no? aleshores no passa Ah, res, digo. no passa res. Vale. A veure, també dic una cosa, aquesta última pregunta l'he escrita jo. Com? Sí, perquè és que crec que s'ha de parlar d'aquest tema. He tingut molt sexe casual, però quan un noi em valora no el puc deixar anar. Sos. SOS. A mi això potser... Sos, salvament. Això és un moment d'alerta. Salvament, hòstia, socors. Vol dir això? A mi això em va passar amb el gran père. Al final és una persona que em va valorar i no l'he deixat anar fins ara, que està allà engraçat, que sembla una alcatxofa, i res, li han de netejar el culet i allà estic jo. Però per això estic fent aquest procés també. Sisplau, visqueu la vida. És el meu consell.
no sé, crec que ho vaig dir l'altre dia. T'estàs tirant un pet o alguna cosa? D'acord. Ho vaig dir l'altre dia, al final... És que ara he desconnectat. He desconnectat amb el pet. Bueno, yo creo que pasamos a la siguiente sección. D'acord, vinga, passem a la següent secció, que a part és molt... No, és que el que volia dir, ja he connectat, el que anava a dir l'altre dia i és molt ràpid, és que tu t'has de valorar a tu mateixa, d'acord? És perquè ara m'està venint tot, m'està venint. Saps això que vaig dir del workshipping? El workshipping, sí. Per si no sou unes persones deslleials al podcast i no vau veure el capítol anterior, workshipping, que t'armirin al llit. Doncs a mi m'agrada molt que ho facin, però jo sé igualment que val com a dona sense que m'ho hagin de dir. Doncs és el mateix, t'han d'estimar, però no has de necessitar que t'estimin, perquè acabaràs amb un puto bony al cap, m'entens? O si no tens el bony el tindràs al cervell, que són danys psicològics, que és el que tinc jo, m'enteneu? La meva mare també m'ha fet molts danys psicològics i jo hauria d'haver sortit d'aquella casa abans, però no vaig sortir-ne. Noia, tu connecta amb la teva vagina, connecta amb el teu cor i a partir d'aquí decideix. I gràcies per dir-me un nom una altra vegada. De res. Anem a passar a la secció de bogeria. Vámonos. Realment, per acabar d'establir les nostres connexions amb el tema d'avui, si és sexe amb amor o empresa, a la secció de bogeria d'avui hem decidit trucar a persones, perquè som dones i tenim telèfon i tenim independència telefònica i hem decidit trucar a persones amb les que ens agradaria mantenir una relació de sexe casual o persones del passat amb les que hem tingut una relació de sexe casual o una relació llarga, duradora i sentimental. D'acord? A cadascuna ja especificarà els seus casos. Però, bueno, això és el que farem. Pues vamos adelante, ¿no? Vamos a ver quién es la persona que empieza. Sí, no, jo puc començar jo, si voleu. Vinga, endavant. I en primer lloc, perdó, estic molt nerviosa. M'agradaria dir que jo m'he donat que no m'agrada el sexe casual, que d'això va el capítol, no? Cadascú també que digui una mica el que pensa i a casa també reflexioneu-hi. M'he donat que sóc més sentimental, m'agrada més el sentiment per sobre de la sexualitat, tot i que tinc una sexualitat activa i sóc una dona que m'agrada molt masturbar-me. Però això, per això he decidit de totes maneres que, tot i que la meva relació sentimental està una mica a la deriva, no em vull enfonsar, i ara mateix a la Fundació Puigverd hi ha un infermer que es diu Víctor, que això espero que, sisplau, no li poseu el ramper, No. Sisplau, que ningú l'enviï. Susana, no l'enviïs, no, Susana, no. No li enviïs aquest capítol en ramper, d'acord? Susana no. Perquè com li enviïs aquest capítol, t'ho juro que no s'aixeca d'aquest llit, d'acord, Susana? I no és culpa meva. No és culpa meva. Perquè jo com a dona tinc dret a viure la meva vida, d'acord? Doncs ara trucaré en Víctor a veure si vol tenir un rendezvous amb mi, d'acord? I no em diguis res. Vale, que és el teu germà, però m'és igual. Així que vaig a trucar en Víctor, que és un infermer amb el que tinc molt bon rotllo, a veure si puc establir un vincle sentimental amb ell. A veure si me l'agafa, aquesta també és una altra. Sí, la nostra tècnica, la pobra, no l'hem avisat de res, però això ho farem així. Trucarem i posarem A la babalai m'està agafant cosa. El teléfono móvil que ha marcado no se encuentra disponible en este momento. Bueno. Por favor, inténtelo más tarde. Jo crec que has fet alguna cosa malament, No se encuentra disponible en este momento. La meva filla Por sempre favor, m'arregla inténtelo aquestes más tarde. coses. Vols que t'ho provi, ara? No puc publicar el telèfon. Bueno, que vagi algú. Jo aniré trucant. No, a veure, jo provaria, El però... teléfono móvil que Què ha pots dir marcado allà? no se encuentra disponible en No pots trucar pel... Per WhatsApp. Exacte! Allò es pot trucar, també es veu. L'altre dia ho vaig descobrir. Pues ara la meva autoestima està baixa. Resulta que no sé ni fer una puta trucada. Cau en ell. Ahora, en teoría, tiene que funcionar. Pero no prometo nada. Hola, Víctor? hola. Víctor? I què? Víctor, ets tu? C'est toi? Qui truca? Soc la Gina, la dona d'en Ramper.
És que m'estic posant nerviosa, és que t'estem gravant, estem a l'aire. No en un avió, estem fent el podcast. Esteu a l'aire? Sí. Però... A veure, esteu a l'aire? t'explico, Víctor. Bueno, tu ets l'infermer d'en Grand-Père. El Grand-Père. El Grand-Père, sí, el meu marit. Vale. Sí, m'ha parlat de tu. Sí. Bueno, no sé si parla. T'ha parlat en Grand-Père, si està al llit com una pastanaga. Algun cop. Bueno, doncs esperem que no vegi aquest capítol perquè t'he de fer una confessió. Ui, què passa? És que hem estat reflexionant sobre el sexe casual o una relació. Jo m'he donat que sóc una dona sentimental i tinc en Grand-Père al llit i no et paro de veure amb aquest outfit que portes, que t'apreta tant el paquet i em poso dolenta. La veritat, m'he d'anar al lavabo i m'he de posar tots els utensilis perquè és que de veritat que em generes uns calors que amb la menopàusia no estic podent més i després li he de fer el petó de bona nit en Grand-Père i li mullo tota la manta i venen les infermeres i es pensen que m'he pixat al damunt. Quin drama. A veure si... No parlis tan fort, que estic a la feina. Estàs fent què? Que està a la fundació. Que està a la Fundació Puigverd. Ai, conyo, perdó. Compte. És que... No em diguis aquestes coses aquí, perquè és que no puc. Jo... No puc controlar les coses. I que em diguis aquestes coses no em fa bé a la feina. Què és el que més t'agrada de mi? Tens unes orelles que no puc amb elles. Saps que les porto tapades ara mateix? Són només per tu. Hola? Són per mi. Sí, estan tapades. Estàs gemalent? Estàs fent algun gemec? No m'estic duant. Ai, Víctor, Ai, en Víctor. Víctor, haurem de penjar perquè m'estic posant molt malalta, Déu meu. Ai, Víctor. Podem parlar després. Quina veu que té aquest Víctor, Escolta, Víctor, Víctor, me lo puede pasar el contacto si quieres. parla'm en francès. Je ne sais parler en français, mais pour toi, je hago lo que quieras. Víctor, he de penjar perquè... No, estic que m'arranques. No me cuelgues, por favor. Sí, me queda poco. Víctor, hem de quedar ara mateix. Por favor. Hem de quedar. Acabo el podcast en un quart d'hora. Víctor, hem de quedar. Sí. Vinga, més que... Víctor, que m'estan entrant fum. Sí. A veure, gira, ara el veuràs, Cuelga ya, por Dios. Víctor, ho deixem per després, d'acord? Moltes gràcies. Vale, soy. Continua, pensa en mi, sóc la teva deessa. Esto ha Ara sido mateix muy estic molt fuerte. mullada. Ha sido muy fuerte. Jo me alegro molt no, mucho. però una mica sí, també. Estic tremolant pels oients, estic tremolant ara mateix. Ha sido muy fuerte. Que algú M'he procedeixi. quedat impactada. Pues, No comentem res. pues voy a procedo ya con... Doncs vinga, Luz, a mi. Pues a ver, yo he tomado una decisión que es un poco arriesgada, ¿vale? Yo he decidido que lo que voy a hacer es ponerme en contacto con mi exmarido. Entonces, hace 10 años que no hablo con él. Esto es una cosa nueva, se va a quedar flipando, pero yo tengo muchas ganas de hablar con él y decirle, pues nada, que estoy haciendo un podcast, que estoy muy feliz. Y nada, espero que vaya bien, espero que me coja el teléfono porque puede ser que no me lo coja, pero yo tengo la confianza de que sí. Jo crec que sí que l'agafarà. No sé per què, però... Ui. Com es posi guapo també jo no puc, No tenemos mucha cobertura aquí, eso también hay que decirlo. A veure si m'agafa... Se hacía de rogar, yo me acuerdo de eso. ¿Hola? Hola, buenas tardes. L'ha agafat. Pues lo ha cogido, qué fuerte, no me lo puedo creer. Hola, ¿cómo estás? Es que estoy aquí, estoy en una especie de subterráneo. ¿Tú estás bien? A veure si l'apropem, que se senti bé...
pues vete a un sitio con cobertura, porque yo tengo cobertura. A ver, si no te puedo pedir que te llame mi compañera, entonces te llama ella. Pero yo ahora no puedo hacer mucho más porque estoy en un subterráneo. Vale, estic al carrer, digues. Ah, mira, ara sí que ho sent. A ¿Ahora lo veure- oye? ¿Ahora lo oye? A veure si l'apropem aquí. Ara sí, mira. ¿Me oye? Todo de puta madre. De què Esto- parla? ¿Para qué es Luana? Luana, ¿quién es esa? No Luana, sé de ¿quién què es? parla. ¿Quién es Luana? Yo estoy muy bien. Luana ahora yo no sé si está bien. No, espero que sí. Ja li preguntarem si la trobem. No sé. Bueno, si la yo solo quería saber si estaba bien y nada, comentarte que estoy aquí haciendo un podcast con mi amiga que he conocido en Barcelona, que sabe que me mudé hace 10 años, ¿no? Pues eso mismo. Y nada, quería llamar porque estamos haciendo aquí unos retillos para una sección y era para ver si, pues eso, que espero que siga el podcast de cerquica. Vale, sí, doncs bé. Perfecto, muchas gracias. Ala, pues espero que vaya bien y espero que dejes de follarte a tantas prostitutas, ¿eh? Que me lo Bueno. has contado tú. Me lo han contado a mí. 2.817 fueron, ¿no? O 77, ¿cuántas eran? Això aproximadament, sí. Pues perfecto. Mare meva. Venga, anda. Adiós. Bueno, ha Una contestat. ronda d'aplaudiment per l'Alòs Falós que ha trencat el contacte amb una persona del seu passat amb la que va tenir una relació sentimental que ha tingut la decència d'agafar el telèfon. Des d'aquí t'estem molt agraïdes. Moltíssim. Exmarit de Genuïnament. l'Alòs. També et dic, esperem que enviïs un missatge i ens expliquis qui és aquesta persona, Luana. No sabem qui No és. sabem qui és. ¿Quién es la Luana? Dínoslo, porque yo no soy. Serà alguna de les 2.740 aquestes noies, no Supongo sé. que será una de las prostitutas, ya me lo conocía, ¿eh? Bueno. No sé. Això ja es donarà a ell, no? Però bueno, ha estat tota una experiència. Com te sents? Pues la verdad es que estoy muy nerviosa ahora mismo. Aún estoy sudando, me están entrando calores. No sé si voy a poder yo gestionarlo Perdoneu, he bien. fet un petit cop perquè estava agafant un vano per donar-li una mica d'aire a la pobra. Gracias, Bueno, és gracias. un van improvisat, però espero... Ai, Víctor, A veure, aquests copets. perdó, és que no puc més. En Víctor m'ha Bueno, posat boja. yo mira, sinceramente lo que quiero es proceder, acabar e ir a tomar un poco el aire porque la situación me ha superado un poquito. És veritat que ha estat fort. Ha estat bastant fort i segurament estarem parlant d'això durant 2 setmanes. Es muy probable. És molt probable. Com som? Ara la consola que et trucarà. A veure, mireu, jo trucaré una persona que és tant del meu passat com del meu futur, potser. Trucaré en Jordi Cuixart, com sabeu, líder del moviment independentista, per tant, del meu passat, però algú, doncs, que a mi ara mateix és que em torna molt boja. I per tant, penso que podria ser, doncs, alguna coseta en el futur. No? Alguna cosa casual. Important, perquè en Jordi jo ja sé que té altres compromisos. Jo no vull trencar res aquí. A tu t'agrada perquè és misteriós, veritat? M'agrada, sí, perquè des que va sortir de la presó ningú sap res d'ell. És veritat que ha estat molt difícil obtenir aquest número de telèfon? Això És que, ho sabeu? perdó, acabo de rebre una foto. Després us l'ensenyo. Vinga. A veure, anem a trucar al Jordi. Com era el número? Aquí el tenim. Acaba de rebre un missatge a la Está Luz. escribiendo, mi marido está Anem a llegir el que escribiendo. ha posat. Mientras ¿Qué busca el posar? número de Mentre teléfono. busques el telèfon. Vamos Tu a ves trucant a revelarlo. veure si l'agafa. Dice, El Jordi Cuixart, què ha dit? eres una puta, dice. Molt bé. Pues no ets un feminista. Pues no eres nada I se feminista. t'hauria de caure la cara de Dice, vergonya. ¿tú qué haces llamándome puta? Tú eres una de las putas que yo me he follado. ¿Cómo he podido estar yo tanto tiempo con una persona así? ¿Me lo puedes decir? Doncs seria una puta, però li vas posar un anell. Y no me lo he podido sacar porque me ha engordado y me ha crecido el dedo. Ho hem intentat en diverses ocasions i no surt. No sale. Bé, a veure, Jordi. Agafa el Jordi. Tiende el contestador de 61142. No podem revelar el número del Jordi? Per tant, l'he hagut d'aturar. Què ha passat? Pues que...
És que estava mirant les fotos del Víctor. Perdó. Mira. Ha sortit... Jordi. Del contestador de 6. Ui. No podem No revelar. podem revelar. No. A veure... No, pues... A veure, tornaré a provar. No, truca al Jordi Turull. Ah! Bueno, és veritat que no és tan atractiu, però també té alguna cosa. Un viatge li pot fotre. Sí, vinga, a veure. Quin d'aquests deu ser? És que té molts Jordis. Hi ha com 40 Jordis a la llista. A veure... És que també... Oh! Perdoneu. Què t'ha passat? No sé què m'ha passat. Oh! Hola, Jordi? Hola. Hola. Oh! Me l'ha agafat, no m'ho puc creure. Ai. Jordi. La meva amiga Consol te la vol agafar tu. Hola, Jordi, mira, tu no em coneixes? Jo em dic Consolador. Ara mateix estem fent un podcast amb les meves companyes Gina Vagina i Luz Falús. Primer t'he de confessar una petita cosa. Jo primer volia trucar al Jordi Cuixart, però és massa misteriós i no m'ha volgut contestar, així que t'he hagut de trucar tu, el Jordi Turull. No és la meva preferència número 1, però és la meva número 2, cosa que està molt amunt. Què et volia dir? A veure, Jordi, com estàs? Bueno, bé, anem fent, bé. Vale. És Jordi o el Jordi petit quan balla? Quina veu és aquesta? El Jordi Turull parla així, tu no Sí? ho sabies? No l'has sentit parlar Yo mai? a mí de estas cosas catalanicas, yo la verdad es que aún me tengo que informar. A Lo veure, reconozco. Jordi Turull, que em situï un moment. Tu quan vas pujar al cotxe, t'imaginaves que era jo la que estava sota i m'estaves trepitjant a la vagina? Què? No. Com que no? Doncs no sé, no. Què va? Pues ara ja m'has fotut la fantasia. Bueno, Jordi, haurem de fer alguna altra cosa, aleshores, no sé què proposes. Tu amb mi voldries tenir una trobada de sexe casual? Bueno, podríem parlar. Sí. Jo ja sé que tu tens altres compromisos polítics, amorosos, de tota mena, però jo no pretenc trencar res. És només una prova d'una trobada de sexe casual per rememorar els vells temps del 2017, etc. Sí, bueno. No sé, jo ho podem parlar. Bueno, vells temps per ells poden anar a la presó. Sí. Això et volia preguntar també. Vas aprendre sobre sexe anal a la presó? Una mica. Bueno, això està bé, és una habilitat més que també valorem aquí des del nostre podcast. Tindrà la castanya ben entrenada. La té ben Eso es entrenada, muy importante. Segur. Es muy importante y muy estimulante. Escolta'm una cosa. Digues? És que volia que m'escoltés una mica, ja està. Val, bueno, l'has escoltat. Sí. Sí. Escoltant. Bé, això, espero que ens veiem en el pròxim meeting i després anem entre bambolines o en un cotxe i saltem la frontera a França mentre ens persegueix la policia i em fots el penis per la vagina i ja està. Moltes gràcies, Jordi, ens mantenim en contacte. Res, a tu. Merci. Ai, L'ha aconseguit! que no s'ha penjat un moment, eh? Que Lo no han ens cogido espiï. los tres, lo han cogido los Ara. tres, lo han cogido los tres, los han cogido los tres. Qué bien, qué contenta me he quedado. Ai, Esperem Jordi! que us hagi encantat aquest capítol. Jo aquesta nit em faré no em faré un dit, em faré una mà. Estic dos! Estic Bueno, estamos muy contentas. Yo he podido... Estem. Estic molt excitada! Vas a reventar el micro. Animar, la gente del podcast se va a quedar sorda. Em sap fatal. Madre de Dios. Bueno, para cerrar este capítulo tan intenso y tan removido que hemos tenido, he llevado una canción para recordarnos de que siempre vamos a ser una guarra y que nunca vamos a perder nuestra esencia. Com saps?
quería dedicar esta canción a todas las oyentes del podcast que les gusta mucho y que también tienen un show muy grande y que también son muy divertidas como nosotras. Así que... I per què no dediquem també a aquests homes tan amables que ens han contestat? Moltes gràcies a tots els homes. No, és veritat. Moltes gràcies a tots els que ens han contestat i han accedit a tenir una relació sexual i a ser penetrats en el meu per aquesta noia d'aquí. Víctor. Pues que entre la canción. Señoras y señores, pa' mayores de 18 años, Flamenco travesti. Los perros comen las sobras, las personas cocido, y tú vas a comerme lo que tengo aquí escondido, lo que tengo aquí escondido, que es un bosque muy frondoso, los pelos de mi sumino. Putón, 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 verbenero, putón, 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 verbenero, putón, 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 verbenero, putón, putón. Putón, putón, verbenero, putón, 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 verbenero, putón, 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 verbenero. Salta, salta. La polla, aunque suenas muy feo. Y como tú eres tan feo, súbeme al culo y en tu cara yo me teo. Putón, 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 verbenero, putón, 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 verbenero, putón, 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 verbenero, putón, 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 verbenero, putón, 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 verbenero, putón, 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 verbenero.